Soc aficionat als vehicles clàssics, ja de bastant jovenet, vaig començar a fer de mecànic a 14 anys i sempre m'han agradat. Aleshores, pues, sempre he procurat de mirar de restaurar cotxes i d'arreglar cotxes antics, a part que tinc la meva vida, tinc que reparar cotxes moderns, però el meu hobby és reparar cotxes clàssics i això m'encanta. Vull dir, allà on te veig un cotxe d'aquests dels anys 50 i 60 i 70, pues, és el que jo m'agrada veure. Com estan fets, perquè aquests realment són els que duren més, eh? Perquè tot és per poder reparar-ho. Els que fan avui el dia tot és plàstic, aquest sistema que hi ha tot és electrònic i pues, això, pues, què passa? Té una certa vida i es perd, i això no. Tot això es pot restaurar perquè totes les peces es desmunten, es reparen, es poden fer, les trobes, on te siguin, eh? I si no es poden fer, tot el dia estic reparant cotxes i quan ve el dissabte i el diumenge em fico a reparar aquests cotxes clàssics, que això m'encanta, vull dir, perquè tanco la porta, em poso música. Música de l'època dels cotxes, també, lògicament. I pues, què faig? Pues, els restauro tranquil·lament. I si un cotxe requereix estar-hi 15 hores, pues, hi estàs 15, 20, les que facin falta, fins que queda perfecte. Em sento content fent, realment sí. Porto 49 anys fent-ho, eh? Tot s'ha desmuntat tot, motor, caixa de canvis, direcció, frenos, diferencial, pneumàtics, tot. I es torna a muntar amb un manual, que busquem el manual, i muntar-ho tal com diu el fabricant. Recordo un parc del clan dels clàssics que hem muntat a Cardedeu. Fem ratllis de cotxes clàssics i coses d'aquestes. Gaudir de fer sortides, d'ajuntar altres clubs que fem. Per exemple, estem en contacte amb els de Mataró, ells venen, nosaltres hi anem, eh? I pues, fem, clar, no ens donem compte que ens ajuntem 100 i pico de cotxes. I bueno, cada un explica les seves històries, he comprat això, l'altre ha vengut això, i intercanvis, peces, i bueno, és el mundillo. El mundillo de la benzina, francament, ho has de viure, eh? Perquè tu saps que has de desmuntar, és com donar vida a una persona, vull dir que això només ho poden dir les mares, doncs nosaltres hem desmuntat tot un cotxe, o l'hem comprat tot desmuntat, i el comencem a muntar, el dia que l'estrenes obres una botella de xampany com un barco, clar, això es fa així.